assistència en aquesta inauguració de l'exposició Paisatges del Berguedà. Jo parlaré una mica en nom de Ràdio Berga pel que fa al calendari. Ràdio Berga vol establir els calendaris, és el segon, una tradició que acosti a les llars de la ciutat una mostra de l'art dels fotògrafs més destacats de la comarca del Berguedà. Volem que la gent esperi aquest calendari cada desembre, que es frisi perquè arribi a casa, sabent que li portarà, a més de la funció normal d'un calendari, un tros de la història de casa nostra a través de personatges, d'artistes, que moltes vegades, malauradament, no reben el reconeixement i la importància que mereixen. Aquesta és la nostra petita contribució, diguem, en aquest món i a la cultura de casa. Dit això, volem agrair el suport dels anunciants, sense els quals no haguérem pogut pagar aquesta edició, aquest calendari, que val molts diners, els comerciants que han fet possible l'edició, com dèiem, que suposa una inversió considerable. Un agraïment a l'Arxiu Comarcal, i en especial al seu director, Xavier Pedrals, i a la Rosi Casals i a la resta de persones que hi treballen per la seva predisposició, entusiasme i la feina esmerçada. A l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya, també per la seva col·laboració amb aquesta exposició. A les persones que des de Ràdio Berga han fet possible aquesta edició, el Xavi Rossinyol, ànima del projecte, a l'Anna Pons, a l'Emma Costa, al Departament Comercial i a la resta de companyes i companys, moltes gràcies. Volem donar les gràcies d'una manera especial a les famílies Rivera i Suso, en especial a la Maria Victòria Rivera i al Santi Suso per la seva implicació, esforç i sensibilitat a l'hora de portar a terme aquest projecte, sense la col·laboració dels quals no hauria estat possible. I naturalment, al Joan Rivera, per la seva obra i sobretot per la seva estimació a la comarca del Berguedà, que ens ajuda a descobrir i valorar aquests racons meravellosos que mai hauríem pensat que tenim a casa nostra. Gràcies, Joan, i gràcies a tots vosaltres. D'aquesta exposició és contribuir al coneixement de l'obra fotogràfica del Joan Rivera. De fet, quan es va fer aquesta exposició a Barcelona, vam pensar que era una mena d'injustícia que els berguedans no poguessin gaudir de les fotografies d'un berguedà que havia sabut captar tan bé els moments de bellesa que pot oferir la nostra comarca i que un moment o altre havíem d'aconseguir fer pujar aquesta exposició a Berga perquè els berguedans de Berga i de la comarca poguessin veure l'obra de Joan Rivera. Parcialment tots la coneixien. Havia sortit a l'Arol, havia fet exposicions, havia fet projeccions audiovisuals, i per tant alguna cosa se sabia. Però així en conjunt no hi havia hagut l'oportunitat de poder-ho apreciar. No us parlaré del Joan, perquè la seva biografia ja està escrita al calendari, ja n'hem parlat altres vegades, ja s'ha publicat a l'Arol i sempre s'hi pot afegir alguna qüestió, però la seva biografia és prou a l'abast de tothom i, a més, per molts de vosaltres ja era prou conegut. Només dic que des d'un punt de vista fotogràfic, el Joan Rivera és un dels millors, si no el millor fotògraf que ha donat el Berguedà al segle XX, ara al segle XX, ara ja estem al XXI. Ell va conèixer i va freqüentar els ambients fotogràfics de Barcelona en la seva època. No només tenia personalment coneixença dels millors fotògrafs i amb alguns d'ells havia tractat de manera molt, molt propera, sinó que, a més, sempre que baixava a Barcelona, sempre que tenia oportunitat, visitava exposicions, comprava llibres, estava absolutament al tanto de la vida fotogràfica. Ell, malgrat que en la seva època, quan va ser soci de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, va recollir un bon nombre de premis, mai en va presumir i es va retirar d'aquest món perquè li semblava que els premis li condicionaven la creativitat. És a dir, que a vegades feia les fotos... Hauria arribat un moment que potser hauria fet les fotos pensant en el jurat, més que pensar en la creació artística. Per tant, era una opció volguda, una opció que li donava camí a la seva creativitat. Ell va arribar més lluny del que, des d'un punt de vista barceloní, es podria considerar un fotògraf local. Moltes vegades, quan a un fotògraf o qualsevol altra especialitat li posa un local, sembla que sigui de segona categoria. No és pas això. El Joan era molt lluny de tot aquest tòpic. Ell va, sense cap mena de referència en el món global, ell va intentar establir el seu propi camí de creativitat. I per tant, no és només un fotògraf local, és un fotògraf que
que de moment està a l'Institut d'Estudis Fotogràfics, que la seva obra ha sigut apreciada fora, ha sigut apreciada a Barcelona, que ja havia exposat a Barcelona, i per tant estem davant d'un home que té una altra dimensió. Ell havia nascut al Berguedà i va fer del Berguedà el seu centre d'interès. La major part de fotografies que va fer va ser per proximitat. Ell a vegades ho justificava dient és que és el que tenia més a l'abast. Però es va esforçar en descobrir totes aquelles coses que en visió de fotògraf es poden arribar a descobrir i que a vegades la gent que no tenim aquesta visió o que no la tenim prou som incapaços d'apreciar fins que algú no ens ajuda a veure-ho. No es tracta d'un fotògraf aïllat que té més o menys ofici o capacitat creadora. El Joan també era un home format, informat de la fotografia del seu temps, com us he dit. Molt sovint ell, com passa amb molts fotògrafs, era cada cop que mirava una exposició, un llibre, llegia molt més les imatges que no pas la lletra d'aquell llibre. S'estudiava ben bé les imatges, com s'havia arribat allà, com es podia arribar allà i com es podia anar una mica més enllum d'aquella imatge que ell estava veient. De fet, si es pot seguir pas a pas les seves fotografies al llarg dels anys, te n'adones que sempre va anar experimentant una mica, sempre va anant una mica més enllà. A vegades és molt temptador pels artistes arribar a un punt que allò ja els hi surt bé o molt bé, quedar-se parat allà i anar repetint allò que ja els hi surt molt bé. Ell no es va anar quedar parat a cap lloc. Sempre va anar experimentant. De fet, recordo que quan es va fer l'homenatge a Guardiola dèiem que havia arribat molt lluny amb el que era la fotografia química. I en aquell moment doncs, em van recordar que feia poc abans del seu traspàs que ell ja s'havia interessat per tenir un bon equip de fotografia digital. Ja no es quedava parat.